Secretària, que tenim que votar la urgència del punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Moltes gràcies. Com és normal també en els plenaris, anem a guardar 10 minuts de silenci antes de començar en el punt. En memòria de totes les víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Bé, com dia antes, com dia abans, és un ple extraordinari on se va tractar sols un punt i a debatre. I este punt és l'aprovació provisional de la modificació d'ordenança fiscal reguladora de la taxa de subministrament d'aigua. Resolució, al·legacions i aprovació definitiva. Algun regidor vol fer una pregunta al respecte? Sí, lo que més que una pregunta és un prec que el regidor competent explicarà un poquet perquè estem avui així, no tinga que ser l'oposició al final qui doni les explicacions del punt. Moltes gràcies. Valentín, vol vostè explicar un poquet el punt per damunt? Vol explicar vostè? Valentín, no se va preparar aquesta reguinza. Bé, gràcies, senyor alcalde, bona vesprada a tots. En primer lloc, agrair-vos la presència en una data estranya i extraordinària per a celebrar un plenari. El que es porta avui així, concretament, és una al·legació que Hidraqua, l'empresa concessionària de l'aigua, ha fet contra l'ordenança que hem vingut aprovant al llarg d'aquest exercici. Si recordeu, un juzgat es va haver de remetre a anul·lar-la, tornar a l'ordenança del 99, aplicar els preus del 2010, és a dir, la guerra aquesta que portem en el tema de l'aigua, prorrogada i maximitzada. S'havia publicat ja l'aprovació definitiva, que havia passat per aquest plenari, però l'empresa té dret i, per tant, l'exercit a presentar al·legacions. Quina al·legació ha presentat? Pues, segons ella, l'aigua en alta, la que compra a l'EMSI, que és l'aigua bruta, no? Diguem, per una forma, el subministrament general que abasteix a les poblacions, l'empresa li va pujar. Li va pujar un percentatge, en diners són 30-40 mil euros, el que està demanant, bàsicament, d'un contracte de milions d'euros, però bueno, són aquesta quantitat. Però és el fet de com ho ha demanat i per què ho ha demanat. En primer lloc, ella al·lega que és un desequilibri del contracte, cosa que un contracte no és només la part de l'aigua que és la que està contemplant-se. Tenim, per una part, els costos, per altra part, els ingressos, si li ha reduït els costos a l'empresa que no estan reflexits en l'equilibri, i quan l'aigua en alta ha costat menys diners, ha sigut més econòmica, no ha dit que vull un reequilibri, per tant, està guanyant més diners. Per tant, el que se li insta és, no se li nega el dret al reequilibri, però se té que veure globalment i no només per exercicis. Això és l'al·legació que es presenta. Per què hem de fer-ho d'aquesta forma urgent? Pues la resposta és molt senzilla. Tot aquest litigi que portem en ells de l'ordenança, de la derogació de l'ordenança que hi havia, retornar-les al 99, aplicar els preus del 2010, ha fet que durant aquest any no puguen girar cap rebut d'aigua. Llavors portem dos rebuts que no s'han girat. Si ara aquesta al·legació la resolguem en el mes de setembre, se mos juntaran tres. I per experiència ja ho tenim, perquè va ser justament en el canvi de govern, quan entrarem a l'actual govern i si a l'anterior equip de govern, n'hi havia una circumstància molt pareguda, és a dir, hi havia uns rebuts que ens havien passat, que al final es van prorratejar, que al final se van
compensar en la famosa devolució que havia pendent i, per tant, la gent això no ho percebís. Quina és la intenció? Accelerar al màxim el passar el rebuig, normalitzar aquesta situació en el que queda de legislatura i que la gent no tinga que patir ni per ratejos ni res per l'estil. És una postura que l'empresa en el seu dret ha exercit, però està, fem-nos un pols a l'Ajuntament com és constant i com és habitual, no? Per el tema de l'aigua conforme està. I això és l'explicació de per què estem avui així. Moltes gràcies, molt ben explicat, senyor regidor. Alguna pregunta sobre l'explicació? Passem al torn d'intervencions. Senyor Andrés. Sí, gràcies. En aquest cas, pues, l'empresa no és la primera vegada que, alegant criteris de forma unilateral, pues, intenta ficar el palo en la roda a l'Ajuntament, no en aquest cas a l'Ajuntament, sinó que acaba perjudicant verdaderament l'empresa és als veïns. Als veïns, perquè el resultat i les conseqüències és que s'acaben acumulant residus d'aigua i a la vera acumulació pues, passa com l'altra vegada, no? Que te venien residus de si estaves pagant 40 o 50 euros, pues, te'n venien 90 o te'n venien 100. I això pues, és una forma de que l'empresa privada de distribució d'aigua exercisca pressió sobre l'Ajuntament, enfrontant a l'Ajuntament en els veïns del municipi. I així no. És per als veïns pues, difícil de digerir, no? Perquè al final en qui s'encaren és en l'Ajuntament, però bueno, en aquest cas, baix el nostre punt de vista, és l'empresa, no? la que, com bé he dit, acatant o posant en marxa criteris propis unilaterals, al·lega pèrdues quan no és el que realment s'havia establit en les condicions del contracte que havien firmat en ells. I que, bueno, que estaria per valorar, no? Si aquestes pèrdues, com bé ha dit el regidor d'Hacienda, si aquestes pèrdues són reals, no? Perquè si es comencem a sumar, a restar, pues possiblement encaixin guanyant. Possiblement encaixin guanyant i isquen també algunes pifiades seues de forma interna en la seva gestió que volen que al final paguem, no l'Ajuntament, sinó en els residus, en els increments de residus que paguen els veïns de Silla. Per tant, el mecanisme que ens explicaren de pagar els dos residus que ja estan acumulats pues ens pareix bé. La forma que té l'empresa d'exercir pressió ens pareix mal perquè perjudica les famílies i els veïns. Primer, creant aquesta incertesa, no? de què està passant en el residu de l'Àuvia, quan va vindre, si me la van a tallar, no sé, molta gent, pues, clar, el que no ho entén bé, pues, està en aquesta incertesa i en aquest patiment, no? Que no arriba el residu d'aigua. Alguns pensaran, bueno, a lo millor ja no se cobra més l'Àuvia, però bueno, no és així, l'Àuvia se cobrarà i veurem el que passa, perquè no crec que l'empresa pues, al final ho deixi córrer d'aquesta manera tan senzilla. El que sí que direm i manifestant aquesta intervenció és que, bueno, estarem a favor i apoyarem, estarem a favor de desestimar les al·legacions que presenta l'empresa per aquest increment de la compra d'aigua, però sí que tenim que dir una cosa i és que l'equip de govern avui està en minoria i li diguem a alguns, no direm nom, dels que formen part del govern, que se donen compte de que estaguent en minoria per a coses importants i en defensa dels interessos dels veïns de Silla, de tots els veïns, d'una part, d'una altra, d'un pensament, d'un altre, l'equip de govern tindrà una majoria per a treure endavant aquest punt. No cal anar crispant, ni anar traguent pit, ni anar enfrontant al veïnat, com se va fer a nit, en el dia menys adequat per a crear crispació, per a que se donen compte... Senyor regidor, per favor, sentes en el punt. Sí, sí. I ara va molt bé fins ara. És que va per ahir. Sentes en el punt, per favor. Estem parlant de l'Àuvia i del poder de l'energia. Vostès estan en minoria o estan en majoria? Sí, estem en minoria. Estan ja està minoria. I respecte, però... I el que jo dic és que n'hi ha gent que se dedica a crispar que en temes importants senyor com regidor, este... Senyor regidor, vale.
com este... Anem a ser seriosos en este punt de l'ordre del dia i damunt és un ple extraordinari que té que ser curt i concís, per favor. Més serio que estic seguint, senyor alcalde, vale. Crec que no puc ser-ho més. Li agraeix la seva intervenció i l'ha fet bé, sí. Però el d'ara jo crec que ja no té res a veure en el punt. Sí, vale? Molt que veure, que en minoria, sí. Estiguem vostès en minoria per a temes importants, vale. Per a defendre els interessos dels veïns de Silla, estem tots en sintonia. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, l'explicació... Perdona, senyor Fuster, m'està dient el regidor de... El portaveu d'Esquerra Unida que vol participar en este punt. Sí, más que nada porque entiendo que quien cierra es el concejal de Hacienda. Simplemente hace una intervención resumida y cuál es nuestra posición. Una vez más, con la propuesta que se viene aquí, en este caso, se vuelve a reflejar cómo se gestiona muchas veces el servicio del agua, principalmente por las grandes empresas, ¿no? Cuando el precio del agua en alta, que es el principal producto del servicio, baja la tarifa, en ningún momento plantean que la tarifa tiene que reducirse porque el coste, de alguna manera, en el servicio como tal se ha reducido. Sin embargo, cuando tienen una mínima subida, independientemente de cómo afecte al servicio, automáticamente plantean la necesidad de que la tarifa, a través del concepto que nosotros entendemos que es una tasa, debe de recoger automáticamente la subida producida en la compra del agua en alta. Pues bien, evidentemente, esa es la manera de funcionar de la mayoría de las empresas, es la manera de funcionar principalmente de las grandes mercantiles, donde cuando hay beneficios yo me los llevo, y cuando a mí se me incrementan los costes, automáticamente los tengo que socializar. Pues evidentemente, lo que nosotros le decimos desde este ayuntamiento es que los costes que ella está reclamando en la subida del agua en alta forma parte de una gestión más del servicio donde hay muchos más costes que se deberían de estudiar. Y también hay que recordarle a la empresa gestora que existe el principio de riesgo y ventura en el cual también ellos tienen que asumir el propio riesgo. Porque lo que no le vamos a permitir, y le decimos con esta claridad por parte de este equipo de gobierno, es que quiera jugar realmente con los vecinos de nuestro municipio. Por tanto, esa es la propuesta que nosotros traemos aquí desde el equipo de gobierno. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster. Sí, gracias. El punto, el único punto del día, l'apoyarem. Apoyarem al govern que el presenta. Però l'únic que se me planteja com a dubte, perquè sí que està clar que l'apoyarem perquè no entenem que l'empresa demani ara quan, segons el que ens diuen des del govern, han hagut altres anys que han hagut baixades del cost i que no es tenen en compte. I per això l'apoyarem. I no que ara ens demanin la puja. Però el que no acabem d'entendre és, aquests anys, si hi ha una baixa, si això no se pot demanar a l'empresa que ajuste, que faci, o també té que ser global, i per això en aquest moment ara és el que se li diu. Si no ho fa en global, no li ho acceptem. És l'únic dubte, però sí que tinc clar que ho apoyaré, perquè el que no anem a fer és que els veïns paguen més per una puja que, de fet, el que diu l'informe tècnic és que se té que basar en l'informe anual de liquidació d'ingressos i despeses, però que l'empresa no l'ha fet. Se basa en desequilibri, però que aquest informe no l'ha presentat. Per tant, és uns datos que ells té, però que no s'ha presentat. Per tant, poc més n'hi ha que dir, que ho apoyarem i avant. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, buenas tardes. Estamos en agosto, día 7, pleno extraordinario, por culpa de una empresa. No, estamos 7 de agosto, pleno extraordinario, por culpa del gobierno. De un gobierno que no ha hecho bien su faena, que no ha hecho bien su trabajo. Porque este pleno no lo podíamos haber evitado hace 3-4 meses directamente. Ustedes saben, desde que aprobamos la ordenanza del agua, el 25 de octubre, que se aprueba, cuando le viene a ustedes la sentencia del Tribunal Supremo el día 15 de diciembre, ya les dice que hay que modificar la ordenanza. El 15 de diciembre tienen ustedes encima de la mesa que hay que modificar la ordenanza del agua.
Y ustedes han tardado en modificar la ordenanza del agua el 30 de mayo. Enero, febrero, marzo, abril, mayo. 5 meses han tardado en modificar esa ordenanza. Tendrán que explicarlo a los vecinos por qué. ¿Por qué no han sacado el primer recibo del agua? Porque no podían. Pero no por la empresa, sino porque tenían una sentencia que les obligaba a modificar la ordenanza. Y ustedes se habrán dedicado a otra cosa, a esto no, desde luego, y han perdido el primer mes de enero, el segundo de febrero, el tercero de marzo, porque si en el mes de diciembre, que ya tienen ustedes la sentencia encima de la mesa, traen la modificación de la ordenanza, el mes de enero la empresa puede presentar los recursos que quiera. El mes de febrero, el mes de marzo, están los recibos del agua encima de la mesa. Y los vecinos no tienen por qué tener ninguna consecuencia de su nefasto trabajar en este tema. Y esa es la realidad. Que la empresa presenta un recurso en julio por una aprobación de la ordenanza que nosotros hacemos en mayo, claro, pero si nosotros la ordenanza lo hubiésemos aprobado en enero, en diciembre, en marzo, estaba todo resuelto. Y los recibos estarían en orden, pagados por los vecinos y ya está. Y después ya veríamos los pleitos con la empresa y los recursos contenciosos a los que vamos a llegar seguramente. Porque habrá que plantearse también si cuando se pierda este recurso o se gane, pero si se pierde, esos intereses también se los vamos a retirar o no a los vecinos, que tendrán que pagarlos. Y lo que a nosotros nos causa también perplejidad es la diferencia en el tratamiento según las empresas. Es curioso que cuando a la empresa del FEM, de la basura y de la limpieza viaria, nosotros le planteamos que no hay o que este municipio está perdiendo en ese convenio, en esa venta, en esa compraventa de último momento que se hace con el arreglo de la maquinaria y de camiones y demás que no se van a comprar, en nuestro entender, este municipio está perdiendo cerca de 40, 50 mil euros. La respuesta que hay en un informe económico, en un informe, igual que este, es que se rompe el equilibrio financiero de la empresa. Esa es la respuesta. No hay ningún informe de la empresa económico del año anterior. No hay ninguna petición a la empresa de si tiene o no tiene que presentar documentación. Directamente, nuestros servicios me contestan en esa moción que presentamos, o en esas alegaciones, que es que rompemos el equilibrio económico. Cuando presentamos un recurso, porque lógicamente si rompemos el equilibrio económico, queremos un informe económico encima de la mesa, la respuesta es nada. Nada, porque en ese pleno no se trajo ningún documento económico. Es más, cuando lo requerimos e impugnamos el punto, la respuesta fue que de palabra la interventora contestó que ya estaba. Luego, ¿para qué una empresa si se le requiere toda la documentación y es preciso? Y en otra no. Nosotros, desde luego, no lo entendemos. No entendemos el tratamiento favorable que haya hacia una empresa y el tratamiento diferente, yo no sé si será favorable o no, diferente a otra. Por lo tanto, en cuanto a culpabilidad de por qué los vecinos no han pagado el recibo del agua en el mes de agosto del Gobierno. Tratamiento diferenciado a las empresas, encima de la mesa está claro. Nosotros seguimos sin entenderlo. ¿Qué entendemos? Que en el Gobierno hay un problema político con el agua. Y mientras ustedes no solucionen ese problema político con el agua, van a estar trasladando un problema suyo a los vecinos de nuestro pueblo. Porque es curioso que hace un mes le estábamos pidiendo a la misma empresa que nos elaborara informes de obras, de situaciones de las cañerías, de cómo las tenemos y demás historias. A la misma empresa que les negamos el agua y la sal. Que seguramente habrá que negársela o no. Yo no tengo la documentación encima de la mesa para saber si sí o no. Pero ese problema político que tienen ustedes encima del agua y que yo creo que es que no saben cómo resolverlo, se lo estamos trasladando a los vecinos. Porque si no, ya me contarán ustedes por qué en diciembre no estaba la modificación de la ordenanza nueva, esta, la que aprobamos en mayo, o por qué no la teníamos en enero. ¿Por qué se esperaron ustedes al 30 de mayo y han dado lugar a esto? Por cierto, que ustedes le comunican a los vecinos de Silla, cuando ya los vecinos de Silla están escandalizados de que ven que pasa el tiempo y no se cobran los recibos. Señor Navarro, vaya acabando, por favor. Que el 19 de julio es cuando ustedes le comunican que hay un problema de contenciosos. No, hay un problema de falta de trabajo del equipo de gobierno. Muchas gracias, señor regidor. Señor Simeón. Bé, moltes gràcies. Cerebro també. En primer lloc, per supost, anem a estar a favor de la proposta. N'hi ha dos ports en aquesta proposta. Una és denegar-li
el que és l'augment de la tarifa, per els motius que es posen els tècnics, perquè sobretot fonamentalment no és la via que pertany per a... Bé, ara sí. En primer lloc, pues, donar-li el nostre suport al govern, com bé fica la proposta, i després de parlar amb els tècnics i explicar-nos la proposta d'acord, l'empresa està en el seu dret per a demanar un augment de la tarifa, però com bé han dit tots, tenen que aportar documentació i no és esta via la que correspon per a aquest augment. Tindran que aportar una sèrie, un historial de documents en el qual pues, els tècnics tenen que certificar que hi ha un desequilibri del sistema per a nosaltres poder aprovar o no aquest augment, i si no estiguem d'acord en la nostra proposta, pues, anar una vegada més al contenciós. Bé, per lo que fa a l'altra part, per lo que veig així és que s'inicia, se li demana als tècnics que se li comuniquen a l'empresa que si volen reequilibrar el sistema, pues, que aporten, que s'inicia un procediment per a demanar aquest augment que ells consideren i que aporten la documentació necessària. Per tant, això és una altra via i supon que se portarà al plenari i se reequilibri del sistema que demanen així. Per altra banda, pues, com bé ha dit el senyor Antonio, pues, l'empresa no és tan mala com pareix. També, el govern també té que assumir la seva part de culpa, i és que, com bé porta la proposta d'acord, pues, en desembre va aixir la sentència, se podia haver accelerat aquest procés, i més o menys pues, les fetges que ha comentat el senyor Antonio, l'últim recibo de l'AUIA als veïns arriba el dia... La data d'emissió, pues, entre que s'aprova el padró i tot, de l'últim trimestre anterior, pues, arriba el 7 de febrer. Per tant, entre exposició pública i tot, pues, a lo millor haguera pogut procedir el seu cauce pues, en un poc de retras, perquè sempre van es rebutgen un poc de retras, la legislatura també. Entonces, entenc que el funcionament d'este tema pues, sempre va un poc detrás i se poden ajuntar recibos, però no de la manera que s'han amontonat en aquest moment. Entonces, donar-los el nostre recolzament, però pegar-los un tiro d'orella en aquest sentit. El govern també té que assumir part del mea culpa i veure que les coses poden millorar. Entonces, en aquest sentit, pues, no n'hi ha res més que dir. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, pues, a tots els que suporten la proposta, doncs les gràcies, evidentment. Assumim el mea culpa, és cert. Se varen trastabillar una sentència de l'aigua del procés que tenim en tot això, i la veritat és que se mos va perdre de vista pues, un temps que segurament haguera evitat aquesta situació. Però clar, senyor Navarro, d'això, que el govern té un problema, el problema el té vostè, que no té per on tirar-li punxa al govern, ni més ni menys. Hem fet les coses mal, doncs sí, probablement les podem fer millor, si ho assumim, si nosaltres això ho tenim clar. Però d'ahir, que això és un problema del govern, està molt equivocat. El govern està unit, cohesionat i actua en una mateixa línia. Segurament això és el que a vostè li molesta. Les coses poden millorar, sí, però tot això. Per tant, si la seva crítica a aquest punt va ser que el govern té un problema en el tema de l'aigua, no, n'hi té molts. És la gestió del poble, però no interns, externs. Per tant, no busque ficar pulles on n'hi ha, no fique palos on n'hi ha, perquè no és així. No. Per tant, jo reconec que s'hauria pogut fer millor, s'hauria pogut ser més eficient en aquesta gestió. Mirarem en què ha passat perquè els processos i els procediments s'agilitzen en qüestions d'aquest tipus, perquè tots sabem que l'Ajuntament té recursos, alguns els guanyem, altres els perdem, evidentment, però millorarem, evidentment, no tinc dubte. Ara, d'ahir a que això sigui un problema, no, ni mucho menos. Això és el que alguns volgueren. Moltes gràcies, regidor.
Senyor Andrés, pot fer un segon torn d'intervenció? Senyor Fuster, senyor Navarro. Si vostès tenen un problema polític de l'aigua, és evident. El tenen així, discutir-lo ara. Que hi ha un problema polític de govern de l'aigua. Des del 5 de novembre de 2015, que vostès tenen la primera sentència damunt de la taula del Tribunal Superior, i nosaltres ja li preguntem després per a quan anem a posar aquesta ordenança, i vostès contestaven que no hi havia pressa. Clar, l'havien recorregut. S'enteraren després que l'havien recorregut. Vale? Però quan arriba a desembre, posem-se les piles. Si ja diuen, el Tribunal Suprem ja li diu que l'ordenança hi ha que rectificar-la, o la rectifiquem. El que no podem fer és treure una nota que mai assumissin vostès cap problema. És curiós que per les festes, per totes les fotos boniques sí que estan, però quan fiquen la pata no hi ha cap que tinga la responsabilitat. No, ja no. Per aquesta imatge no hi ha foto. Mira, hi ha problemes de recursos. No, n'hi ha un problema d'ineficiència. Ja està. I això, en lloc de treure la noteta, diu, mira, ens hem equivocat en el punt, que se va retardar, que encara no han fet l'ordenança, que el primer rebut o el segon no va arribar. Però algú tindrà que assumir el problema. O és que el problema de l'empresa perquè ha presentat un recurs. No, el problema és nostre. O de vostès. Gener, si és que en desembre no dona temps, se presenta. Recurrir l'empresa o no, perquè no ho sabem. I és veritat. L'empresa tindrà raó o no tindrà raó? Doncs pues mire, fa un parell de mesos l'empresa tenia raó quan nosaltres li proposàvem al govern que no aprovara aquest contracte perquè perdien 50.000 euros. I vostès digueren que sí, que és que perdia l'equilibri econòmic financer. I per tant, no se podia fer. De números damunt de la taula, ni uno. Demanarem un informe d'intervenció? Cap. Ara és precís. Ara sí, abans no. Pues, lo que nosaltres entenem és, si quan nosaltres demanem l'informe per a l'equilibri, vostès voten que no, quan vostès demanen l'informe per a l'equilibri, què tenen que fer nosaltres? Agachar el cap? Què passa, que els 40.000 euros que vostès demanen ara són bons i el que demanaven nosaltres eren roïns? Que quan nosaltres demanem coses per a aquest poble és mal i estem equivocats i quan us demana vostè hem d'estar ahí? Alguna cosa de raó també hem de tindre nosaltres. I vostès tindran que reconèixer en algun moment que algú tindrà la culpa de sol, no l'empresa, no l'empresa. Problema polític? Ja veurà vostè que sí. Tenim un problema polític en l'aigua. Quan van vostès a plantejar-lo damunt de la taula? Ja ho diran. De moment, dos rebuts o tres que tindran de retard els veïns del nostre poble. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Bé, doncs intentem solventar-ho de la forma més diligent possible i ja l'he dit, tornem a revisar procediments perquè no torni a passar. Critica el senyor Navarro que quan uno perd algo, fa algo mal, no és la foto. No tardarem en veure si això és deberes per a tots. No tardarem en veure si això és deberes per a tots. Si quan les coses hi sent bé, fem fotos, i quan no, hi sent bé, no fem fotos. I ho dic ell, perquè no tardarem gens en comprovar-ho. Però sí, no, sí, oficials o no oficials, senyor Navarro, si al final el problema de l'aigua no ve d'esta legislatura, ni de la passada, el problema que ve arrastrat, que ve entrevessat des de fa molt de temps, moltíssim, i algú tenia que ficar les solucions, però vostè s'assumís, s'arroga el saber absolut d'este plenari. Quan jo pido que sean tal, mire, tot el que hem fet nosaltres ho hem fet informes dels tècnics, perquè són els que són competents en la matèria. Jo li dic la veritat, jo no sé fer un informe d'intervenció per a que una empresa tingui equilibri econòmic o no el tinga. Ara, si vostè sap tant, collons, deixa la política, deixa la gent per tot, guanyem més. Guanyem molt més. Perquè, clar, vostè, els informes dels tècnics, per res. No els demanem nosaltres, nosaltres acudim a ells i ells ens assessoren. No faça els informes tècnics polítics, ni per vostè ni per nosaltres. I no mesclen els problemes, el del FEM i la neteja urbana, en este. Són dues qüestions totalment diferents. Però, clar, n'hi ha que barrejar-les, perquè una la portava vostè i l'altra no. Mire, qui té un problema polític és vostè. I pot ser que tinguem ineficiència en algunes coses, però la seva actuació denota que fissures no n'hi ha tantes com vostè diu. I si no tens el temps. Si no tens el temps. I a veure si a l'hora de solventar el problema de l'aigua, en quina banda està vostè. Perquè
perquè entonces això sí que n'hi haurà que voleu, perquè ahí sí que tenen dubtes. Gràcies, senyor regidor. Bueno, antes que res, abans de res, m'agradaria disculpar als regidors que no han pogut assistir així, perquè com veig s'ha passat un plenari extraordinari. Extraordinari vol dir que es va proposar fa una setmana i n'hi havia regidors que ja tenien el viatge concertat, per tant, pues, estan en tot el seu dret d'anar-se'n i és la seva decisió i s'ha de respectar-la. Respecte als grups de l'oposició que ja han dit quin és el seu vot, pues, agrair-los el seu suport. Ahir se'n sabeu on hi ha un problema que està afectant a la població, on se unim tots i anem a solventar-lo. Vos ho agraïs de cor. I sense més preàmbuls anem a passar a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale, doncs com és un ple extraordinari, com havíem dit, no n'hi ha torn de pregs i preguntes. El donem per acabat. Que tinguem molt bones festes, senyors regidors i regidores.